Ara ja estem fent vlog, no? Sí, Gemma. I anem cap a Madrid, la capital del reino. Daniel, com et sents al canviar de país? Correcte. Molt nerviós, ho faig Molt nerviosa. Un país una mica... cada estiu, Una mica. cada Nadal, cada Setmana Santa. Podríem dir que el Daniel és de l'altre país. No. Que l'altre país. Una miqueta. Un xic. Per favor. Anem al Reino d'Espanya. Nostra pàtria! ¡Viva el rey! ¡Viva España! Bon dia, no s'escoltarà molt, però ja hem arribat a Madrid. És la nit, que per cert no he fet cap intro ni res, però... Ja la farem. Està mirant la senyora. No passa res. Quina vergonya. Bueno, hem arribat ja a Madrid. Epic vlog amb els que vam anar a Lisboa. Dani, què és que estem a punt de fer ara? No ho sé. Confiem que la Gemma ho sap. Sí, però se suposa que tu també ho has de saber. Però bueno, Que no sé una puta merda, Dani. Això que no surti Ara hauríem fins que no es d'agafar- faci el vlog, però jo no sé una basura, vale? Crec que cap dels tres d'aquí sabem què fem ara, el Dani sap què fem demà, jo i el Jordi no en tenim ni puta idea. Jo, no tinc ni puta idea, però mira aquesta estació que guapa que té. és a Totxa. És a Totxa. Ara, fa 19 anys, va explotar una bomba aquí. I avui repetim història. Vale, estan anant cap allà. Sudarem d'elles, vale? Sudarem d'elles, xavales. Ens en anem. Sí que hi havia, el Dani està... Allò és una xurreria, anem a comprar xurros mentre esperem. Avui no. Què opines de Madrid, Martina? T'agrada? Pues sí m'agrada, però jo vull anar a menjar xurros i el Daniel m'ha dit que no. Creus que t'agrada més Madrid que Barcelona? No, dic que a mi se m'havia dit que Madrid és un lloc lleig. I de moment, pel que veig, no és gaire diferent a Barcelona, és més gran. Però no, hem fet... Martina, exclusiva, Madrid o Manresa? Manresa. Manresa? Manresa en el cor, per mi. Madrid és molt gran, Madrid és massa gran, no? Tu ja has estat a Madrid? No, però mirant el mapa com que No, és Gemma. massa gran. Aquí es va gravar un cuento perfecto, Amana Castilla. Aquí va ser lo de un cuento perfecto? Sí, això és un cuento Lo del- perfecto. Quan li deia? No te vayas. Sí, i al final sí que sonava. Tu saps que jo m'he llegit tots els llibres de l'Elisabet Benavent. Hòstia. Tu, Gemma, diries que vols viure un cuento perfecto? Oh, no sé, és una mica cruel. Vols recrear aquí l'escena? Ja, però em falta el tio. Eva, Guillem. Però és increïble que un cacaulat aquí, així de petit, perdó, ho he canviat aquesta, és que m'indigno en català. 2 euros. 2 euros, un cacaulat així de petit, 2 euros. En canvi, un paquet de coses que costen una barbaritat són més barats. a veure, són 2:15 de la nit, del matí. Metro de Madrid, 2:15 de la nit. Daniel, no menteixis. Ara mateix són les 4:30 de la tarda. M'estic cagant. Són les 4:30, acabem de dinar. Tots els bacaus al taxiaro, tio. Que asco. Perquè marxen sense tu. Això vol dir que ja és dia 6, Dani, felicita a la Constitución. Ah, Felicidades, Consti. 45 años. 45 años. 45 años contigo. ¿Qué pasa con los 45 años? Hoy es el aniversario de la Felicito. Felicidades. Felicidades. Y que puedes cumplir muchos más. Tu t'has vist el capítol d'aquell de Plats Bruts on el López entra... Sí. Que ve supercatalà i surt espanyol. Pues ens passarà igual a tots, ja veuràs. Menys el Dani. Sobretot el Dani. Ell Al Dani li passa al revés. No. Al Dani passarà que això a Catalunya era una altra cosa. Bé, Playmobil, no, aquí? Això al Dani li encantaria, passa que no ho ha vist. Guillem, ostres, t'he pillat amb les mans a la massa, Badallant. Sí. Bueno, Guillem, confiem en que ho faran tot, no? Perquè... Tu digues què estàs fent ara mateix exactament, què estàs esperant? Jo vinc de currar i vaig molt adormit. Sí, deixem que ho faci tot la gent, no? La Gemma, a mi que m'ensenyari al llit, aquí dorms. I jo, vale, perfecte. Oh, extraño yo ese
esa comida así. En un ponche pienso hoy, me pone feliz. El día de hoy hay fiesta, invitados a venir. Esta Navidad tengan una fiesta aquí. Daniel, explica, què és això d'aquí? Lo de Rameu. Això què és, Daniel? Cap allà, no, Estamos... és cap allà. Palau Reial de Madrid. Todo real. Nos encontramos delante del Carrefour, delante del Palau Reial. Li diré en català perquè no sé dir-ho Hi ha en dos castellà. colons menjant. Reis estan aquí, Palacio Real, però no hi ha reis. Sí, Palacio Real, però no hay reyes. A ver, ¿qué es esto? Hi ha un senyor allà, ja està. Hi ha un senyor Hi ha un dins. senyor vestit com nosaltres, que jo l'he vist molt poc reial, perquè anava vestit així, saps? Guàrdia Civil. Acaba d'entrar una persona. I... Un altre entra. En un d'aquests cotxes sempre hi ha algú, una de les realeses. Dia 1, Guillem, o no? O dia 2? Tu consideres que avui és dia 1 o dia 2? Jo considero que és dia 6, el dia de la Constitució. Felicidades, consti. Estem aquí per celebrar-ho, això és el jardí del Palau Reial. Pel Guillem és un bosc. El xaval no ha vist gaire jardins. I allà hi ha el Palau Reial, al fons. Això és el Palau Reial. Tot el que ocupa. En vol que es vegi, que és des d'allà dalt. Mira, és tot això que no s'acaba. des d'allà baix, que no es veu al final, fins al Palau, que és allà, que és aquest edifici d'aquí. A veure, jo, la veritat, bastant humilde. A què tal, Brana? És... no, darrere. Enfoca'l bé. Un pingo. Ni jo veig un pingo. No passa res. Aquí tenim el monumento al maestro Quiroga, perdó. I allà darrere, no sé si l'arribaràs a veure, però hi ha la Warner. A part de tot Madrid. Sí, mira, ja es veu. Que sí, que és allò, mira. No hi ha cap monument. D'aquell pal enorme. Bueno, va, doncs. Ara estem anant a Ferraz. No hi ha molt clar. Però primer passarem per Ferraz, que és on hi ha la seu del PSOE. I cremarem contenidors. I tirarem ampolles de vidre i portarem una bandera d'Espanya amb un cercle al mig traient l'escut. Espanya sí o Espanya no? Mira l'Almudena! Mira, que es veu el... Mira! L'Almudena. T'anava a dir, sembla que portis el Fax. Gairebé, és una mica xixi. Una mica xixi. Però l'Almudena és full per casar-se, no hi ha res més. La és la catedral de Madrid. Ah, vale, però fan misses i coses, no? Òbviament, avui anirem. Avui anirem. Sí? Oh. No et falta perquè Hombre. entri una missa, Dani. No, però per A resar per la Constitució. Estic resant perquè això no sigui un Lisboa, que ens tirem tot el dia caminant, Però, Guillem, tu has vist el pla? No. Jo tampoc. Passa que com a mínim això no és Lisboa i no hi ha tantes pendents. Estem en un alberg que em fa molt mal rotllo a mi. Mal rotllo? Jo he trobat bastant de locos. Tu sí? Bueno, jo no sé. No. Entre que hi havia un mig despullat i que els altres estaven borratxos i que n'hi havia que anaven donant voltes i em feia mal rotllo, jo vaig dir, nada, toma por culo, aquí ens roben la primera nit. Daniel, què pingas és això? Bro, està més guapo aquest paisatge? No és el seu regnat. Com hi des del mòbil? No, sí, des del mòbil es veu millor i tot. Un carrer. És que no, si no la càmera no és d'iPhone no es veu bé. Factors. Mira això, tio. Mira el meu Samsung S23 Ultra. Exacte. Bueno, Guillem, hem arribat aquí al Conservatorio de... Mira, pues allà. Conservatorio de Música Adolfo Salazar. Salazar de què em sona? No, et sembla que aquí ve el Dani a tocar. Té un concert d'aquí express i... Ens han portat. Literalment hem caminat 15 minuts Més. per veure. La seu del PSOE és literalment igual que la de Manresa. O sigui, no és que sigui allà en plan, un edifici Literalment, històric. No, és com la seu de Manresa. Tenim molta poli davant, perquè aquí hi ha hagut esdeveniments De fet, no és que de perill, com va haver-hi a la plaça Urquinaona fa uns anys. Sí, però Ara nosaltres mateix ho vam fer millor i bàsicament els espanyols Nosaltres només ens han copiat i han passat per totes les fases que nosaltres vam passar, o sigui que... Dani, recrea una mani. Mireu, per entendre. Aquí amb les valles i Després tot. tu hauràs de posar el vídeo aquí perquè ens entenguem. Tu ja te'n passaré alguna. Vale. Aquí és on recen el rosari. Vídeo del rosari. Dios te salve María, llena eres de gracia. Por fue crucificado entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Vale, passa'm el tu perquè jo no sé què és el rosari. Aquí és on hi ha els cotxes de la poli, aquí hi ha les valles, aquestes valles es fan servir, i aquí la gent, a partir d'aquí, tot això està ple de gent. Ui, mira, heu vist la Puigdemont? Puigdemont a prisió. Hòstia, Franco? Però què és això? Has vist que hi ha un del Franco? Para que la traición no les salga gratis. Alístate para salvar a la... Sí, home! Això és GG. Lleva aquestes fent. Sí, li has fet fotos. Que t'he vist? T'has guardat el número aquell per alistar-te? Va. Què passa amb el 33? Com? Guillem, posa el dia d'avui.
Però què En plan passa amb de- el 33? Poso... En plan, en l'actualitat, digues. Vale. Ha sortit el trailer de GTA ahir. Sortit el trailer de GTA. Estem post-amnistia aquí, Guillem. Estem posten més. Ja està full de cartells de... Ja, ara posarem recap de cartells, que tinc moltes fotos. Dona'm com la càmera. Guillem, tu no estàs més tranquil ara, sí? Jo? Estàs més tranquil, És molt divertit. sent lliures. És molt divertit. Et van dient de tant en tant que facis alguna cosa, ho fas, no ho fas, t'espaviles i ja està. Ja està, però llibertat, no? El Toni tanqueja. La llibertat. No saben fer servir les indicacions dels busos. Ens ha ficat a un bus que posava Moncloa i ens ha deixat aquí, no sabem on estem. Allà hi ha l'exèrcit, no es veu, però allà al fons hi ha l'exèrcit i no, ja està. Ejército del aire y del espacio. De l'espacio, bro! Però hi ha exèrcit a l'espai, estan fent com naus de Star Wars. Mira, l'OVNI allà! Hòstia! Mira, avui va el Dave a l'acadèmia d'OT a visitar-los. Que simpàtic. Museu d'Amèrica. Aquí és on hi ha l'oro, no? De Latinoamèrica. Aquí tenim l'oro. Venir a por nosotros, venir a por el oro. Per carrer aquest xungo hem de passar. Estem a punt d'arribar a la Moncloa, xavales. Que vosaltres no veieu, però triguem com 50 minuts entre cada viatge. I encara no hem arribat al lloc. Bueno, però s'ho arribat. Estem aquí a punt d'arribar a la Moncloa. La tenim just davant nostra. L'esteu a punt de veure en breves, però molt abans subscriviu-vos. Tu saps per què estan sellades les tuberies aquestes? Mira, Les alcantarilles? Sí, ho està. Jo sé que estan soldades perquè no facis i et colis a la Moncloa a través de l'alcantarillado. Saps què estem fent nosaltres aquí a Madrid, Martina? Colar-nos a la Moncloa. Ens estem infiltrant a Madrid. A les entranyes del reino. Això és una missió secreta, Martina. Secreta. Ens ficarem aquí com si estiguéssim els pingüins de Madagascar i que sortim per allà de l'altra banda. Qui és el Kowalski? El Rico és el Dani. El Rico és el Dani, literalment. El Kowalski és el Guillem, literalment. El capità, la Gemma. El recluta... Pues tu. El recluta... Mira. No, la meva opinió més sincera. Fas com un polític, cosa de dir, bueno, mi opinió és ni més ni menys. Amb el seu permís i criteri, puc confirmar ara mateix. Això és Isabel II, no? Aquella estàtua. Aquesta és l'òpera de Madrid. Ara mateix pagant el Ricoletto. Demà, avui. El Ricoletto? Ricoletto. Això és l'òpera aquella, no? No, no us ho recomano. Són 3 hores de cantar. No t'agrada l'òpera, tu? A mi sí que m'agrada, però a vosaltres no us agrada millor com és la Isabel II. Gràcies. Benvinguts al Palau Reial. La casa humilde que ens acabem de comprar del Chill, quart sou del Code i ens dona per això. Bueno, aquí ens hem trobat el King Kong, el Palau Reial, el King Kong. Estem pillant en directe el desfile de Reial. Anem a seguir-los. De l'1 al quan em fico a desfilar amb ells, al mig del... Una merda perquè Al mig de l'esquadron. vergonya de la meva vida. Està guapo, això. Bueno, hem vist el desfilo que ells abans que ells. És que és una merda, o sigui, estan quiets i ja està, i no passa res més. Tu de guardes. Ei, cuidao, Ara que no els veu ningú, ara ho fan tot solemne. Gemma. Està molt ratllada la Gemma, tio. Em sembla una broma, una broma. Escolta, Gemma, què opines que el Guillem t'ha dit bebè? Gemma, Malament, no soc cap bebè, jo. Són factores. Perquè no la veiem. No la veiem. És que de cop mirem així... Pues em poseu un globus. aquí dalt per veure-ho. Això és la Digues. Vaya borró. Bueno, aquí hi ha la Almudena. Heu de saber una cosa interessant. Aquest cavall, sí, aquest és l'estàtua de Felip III. Aquest cavall, ara ho veurem, tenia la boca oberta. Els ocells es ficaven per la boca i a l'entrar no sabien sortir. Què passa? Que a la guerra civil, si no m'equivoco, van fotre una bomba a dins del cavall i quan va explotar van sortir milions de plomes d'ocells que havien... Però està buit per dins, el cavall? Està buit. Ara no, a l'omplert ja han tapat la... Han tornat-lo a crear, per dir-ho així, i van tapar la boca. Et volen abandonar-te. T'estan fent un pla d'aquí per deixar-te tirat. Saps la de quan vas amb un gos al cotxe i et deixes al mig del bosc i te'n vas? Charlie! Com es diu allò? Bici de Sueps. Bici de Sueps. Estem a Callao. Això és Callao. Callao. Aquí de vegades hi ha famosos, anem a veure. Anem a buscar-los. Tu també has vingut algun cop aquí? Suposo. Quan vinc a Madrid, suposo que vinc a veure això. Ah, no, però dic si has vingut. Suposo.
Com que suposo? Suposo, ha vingut o no? I'm not sure. I'm not sure. Hem anat aquí dalt, hi ha el Corte Inglés, i a la terrassa, de dalt de tot, es pot veure tot el skyline de Madrid. Sols amb la Manolita. Pum, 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 pum. Seguim. Anem a Callao. Bueno, ja hi hem estat, però bueno. A Callao? No hem estat aquí. No m'enfocaré. Què? Vosaltres què? Molt bé, estem molt bé, ens ha agradat molt veure l'edifici de Sueps, tot i que l'hem trobat una mica decepcionant. Cutre. Cutre? A la nit potser és més maco, ja ho veurem. A veure, és que crec que està una mica sobrevalorat, Madrid, sincerament. Però no dic que no estigui malament, Gemma, ben però... A veure, què té? A part d'això? Això? Mira... A part d'això, què té? Què té per d'això, El Madrid? Dani tècnicament és català. Aquest tio és el típic que diria que el català és qui viu i treballa a Catalunya, que és mentida. És qui viu i treballa a Catalunya i vol ser-ho. Tu, Gemma, treballes a Catalunya? Però jo visc a Catalunya... I treballes a Catalunya? Bueno, jo treballo en negre. Com? Estàvem tranquil·líssimament asseguts a davant d'on feien el Belén i la gent ens ha demanat 4 més 8 quan eren? En hores. I ells especificat rotllo, vull saber, en hores. I hem dit 12, però és igual, com si no fos en hores també seria 12, saps? I ha dit, ja, però clar, imagineu-vos que us demano 10 més 8, saps? Llavors ja no seria 18, seria 6, saps? I l'hem fet com, bueno, doncs comptes 18 i 18 saps que són les 6. Llavors s'ha enfadat amb nosaltres perquè li hem dit això i llavors jo he decidit marxar, però el Guillem ha anat a dir-li Gemma, no t'enfadis, i s'ha enfadat encara més. Hem anat amb un banc que hi havia al costat i aquell banc tenia un cartró i com que aquest banc era de pedra transmetia un fred acollonant i hem agafat el cartró perquè ens fes d'aïllant. No. No, has agafat el cartró. He agafat. Al cap d'una estona, un tio de més de saber l'edat que tenia, se'ns queda mirant així, he pensat, ja ho sé, això, el cartró, l'he deixat allà, però què mires? Com ho ha dit? Diu, ¿me estás mirando o qué? Perdón. I ell, no, perdón. Tu rient. Estava així. Sí, Sí que hi... Oh! A sobre. Estava així, senyor. Això no ho posis, Què diu, Guillem? M'ha penjat. No sé, estava anant cap al temple de Devot per la cara. Però ja no he vist l'u d'aquest matí. Però real, vols dir? Sí. Pot ser. Sí, que està tot a tocar. Això a Lisboa no era així. A Lisboa, si nosaltres estem aquí, el nostre alberg estava allà darrere aquella muntanya. Ens han abandonat. Ens han abandonat. Així que hem vingut a veure la posta de sol. A veure què és el màxim que em puc acostar amb la càmera al... Mira, està aquí. Bueno, dona't mitja volta. Daniel Guianes, on estem? A punt de veure Aladdin. Com és que aquí som 1, 2, 3... Aquí es veu de puta mare. Anem a veure on està... Martina suposo que ho veurà des d'aquí. Acaben de fer fora la Martina. Estaven en el segurat així a dir-li, fuera d'aquí. Per 4 euros ens hem fotut, bueno, depèn de les persones, però una pizza així de grossa. Aquí tenim el Real Monasteri de la Encarnación, molt maco. Mira, nois, farem una cosa. Irem a veure un moment una farola republicana. Com? Totes aquestes són monàrquiques. Després de que l'Alfons XIII hagués de pirar... Calleu, que estic explicant història. Quan l'Alfons XIII va haver de marxar, s'hi va ficar el Manuel Azaña aquí. Van haver de canviar totes les faroles per faroles republicanes. Què passa? Que després va tornar la monarquia... Bueno, va venir la dictadura i va tornar la monarquia. I van canviar les faroles. I aquella per què no l'han canviat? Perquè no se'n van recordar. Vale. Era republicà el que la canviava i va dir... Sí. No. Va posat al palau. La republicà va dir, vinga, aquesta me l'amago per la tercera república. Tenen unes corones a sobre. Aquella d'allà, aquesta republicana, no té una corona a sobre. One day, everything changed. You're all I need. Underneath the tree, you're here, where you should be. Snow is falling as a killer sea. It just wasn't the same. Alone on Christmas Day. Presents, what a beautiful sight. Told me to feel you and holding me tight. You're all that I need. Underneath the tree. I found what I was looking for. A love that's meant for me. A heart that's mine completely. Not me. Día 3. Estamos aquí, después de comer porras con chocolate. Estamos intentando sobrevivir. Ja som aquí. On som? I estava fent el que va dir el A la Artur República Mas. Catalana.
No, som a la taverna del Príncipe. República de la taverna del Principat. Què estem fent ara? Sí, el Bad Bunny l'he vist que el new King of Pop. O sigui, aquesta revista bombardent Forbes, la veritat. Missatge Forbes. Sou uns peques de merda. Mengeu els collons. Això benegeu. Posa un pito perquè si no... Sí. A Madrid no fa tan fred com m'esperava, perquè diuen que fa molt fred. Jo, sincerament, trobo que a Manresa fa més fred, però fa fred. Literalment sí. Jo crec que a Bellaterra fa més fred, no hate. Sí, però allò fa fred de que el que tens destapat t'ho congeles. Tu ves això, ves el cel que és tot gris i sembla que estem a 0 graus. Estem com a 10 o 11, no? Sí, estem... Mira, anem a mirar-ho. Senyores i senyors, estem a 5 graus. Sensació tèrmica ha de ser més alta. Sensació de 55. Però l'altre dia anava per l'hotel i per al teatre i per al metro amb tirants, perquè fa calor. On fa calor és a l'alberg. A l'alberg. A l'alberg Fa subió. com 30 graus, tio. L'alberg és terrible, literalment. Ha tirat alguna cosa. Això ha tirat ell. Això ho ha tirat el Daniel, Això ha tirat el Daniel. Això d'aquí, senyores i senyors, ho ha tirat el Daniel. Dani, contingut pel blog, tira't a les vies. No, per on més? Per allà o per allà? La Martina va explicar, com que tenen un làtigo a la dreta, els trens van per l'esquerra. Fes el moviment, És que saps què passa? Que si tenen això com una cosa original, es creuen superiors i clar, necessiten alguna cosa que els identifiqui. Ets madridofòbica. No, madridofòbica no. Digues A Madrid, 3 coses bones de Madrid. doncs primer de tot que és on hi ha les institucions, per tant és capital. I Això és bo. Sí, a mi me la suda, però penso que al final si tu tens les institucions tens el poder de decisió aquí. En termes fiscals és millor, no? però diuen que és més barat aquí, perquè la llei no posa tants impostos. Sèrio. I el tercer, el que és oci pels joves està un pèl. Anar a la festa o a un bar. Hi ha més musicals. De més. Problema, que estem en castellà i quasi no t'entenc, però bueno. Oh! Per on més? Per allà o per allà? La Martina no té ni idea, va anar a l'altra banda. Estem a punt de dirigir-nos al Museu Reina Sofia. Veurem quadres, La seva està mat. escultures, Veurem el Guernica. el Guernica, però no la Mona Lisa, perquè la Mona Lisa no està al Reina Sofia. On està, Jordi? La Mona Lisa, a França. Al Prado. Ah, vale. Vaya plano, eh? Pim, pam, pum. Vim aquí un pla contrapicat. Bueno, aquí hi ha... Existeix aquest pla? Sí, clar, es diu Nadir. Nadir? Nadir. Madrid? No, Madrid no. Aquí, el pla Madrid. El pla Zenital i el pla Nadir. El pla Zenital, aquest. Martina, que se m'ha quedat la pantalla rara. Mira, com línies. Parad con el petróleo, parad ya con el petróleo. Ens enganxem a la paret. Això fa bé. Las obras maestras como esta no se pueden ensuciar. Està venint la senyora, ja marxem. La marcha del Guillem. Nos encontramos en el retiro. Yo, si hubiera estudiado en la Universidad Complutense, hubiera venido aquí a grabar mis cortos. Graba uno ahora. Voy a grabar uno. Improvisa. Vamos a grabar el corto de El Robatorio. Es Point of View. Transición al pub. Soy la NPC. ¡Ay, no puedo!
Ah, nada, es tremendamente bonito. No, segueix fent panoràmica. Tu és fent panoràmica, sí. Eres Martina. Pop, ets un lisboeta més. Pop, vienes con nosotros de viaje. Acompáñanos, va. Esta es Gemma. Com va això? Què he de fer? És un poc... gravant? Sí. I què he de dir? Hola, sóc la Gemma. Soc la Gemma. Va, anem girat. I ja està. For your page. Hola. Ui, que s'ha de tancar la càmera. Oh. Ei, Martina, segueix-nos. Està plovent. Hem de buscar un lloc per tapar-nos. Saps que hi ha una cançó dels Pets que diu que està plovent i diu com està plovent i no porto paraigua però m'és igual. En realitat sí que porto paraigua i no m'és igual. Hi ha una cova. Ara què fem? 1. Ens refugiem. 2. Seguim. Bueno, pues hem acabat la cova. Bueno, un moment, jo vull anar a veure el músic. Aquí, grup de lisboetes. Els 3 lisboetes preferits. Anem a... Jo soc, també? Com m'has esport. Excloït. Liada. Allà. Però tu no diguis res, Lisboeta 4. Què és allò? Què és allò? És el llac. Repeteix amb mi. Llac. Com és allò el llac? No és allò. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Ens ho passarem bé, no? Si anem amb barquita. Però tu creus que es pot? Ara jo crec que no, perquè com que està plovent segurament no han decidit. Potser no volen que es mulli. Que no es mulli la barca. Random, no? Random aquestes, no? Sí, per això. Oh my god! Mira que t'ha tret el cap, Jo li tirava una tortita. Bromita. Estem a la Puerta d'Alcalá, estem a punt de començar la carrera. Crida. Estem a punt de començar la carrera... Surt, Daniel! He de fer l'explicació Estem a punt històrica. de començar la carrera, veiem qui travessa primer la plaça, Aconsegueixi pujar fins a l'altra banda per la Bastida i saludar així, tornar a baixar, tornar a creuar i parar a l'altra banda de la vorera. Qui ho aconsegueixi... Comença la Martina. No, jo no. Jo sóc la presentadora, comença el Daniel. Una de les portes que podia sortir a entrar de Madrid, aquesta directament, portada directament al Alcalá de Henares. Quantes n'hi havia? 9? Tot això era muralla? Als costats? I quina part tancava? Cap aquí o cap allà? Aquesta crec que era cap a fora, perquè cap a l'altra banda hi ha coses bones de Madrid, o era al revés. Jo crec que cap endins és cap allà, perquè allà vas cap a Gran Via. Llavors sí, això I és això és fora. cap a Ja ho havíem dit bé en un primer cop. Cibeles celebren les Copes del Madrid, podem posar un vídeo aquí. Palau de la Cibeles, i aquí, aquest daurat, és el Banc d'Espanya, que no és el que surt a la Casa de Papel, perquè no t'hi anava bé per gravar. La Casa d'Amèrica. Casa d'Amèrica. Quan ven un president d'Amèrica, o se'n va a dormir a casa el rei o qui. Dani, el Donald Trump i el Joe Biden venen aquí? O només Amèrica del Sud? No, jo crec que tot Amèrica, Això d'aquí davant, un bus. No, i darrere del Cibeles què hi ha? Allò de l'Àngel, crec que això segueix sent Gran Via, Sí, I aquell allà tan alt? La torre tan alta, aquella? No ho sé. Potser allò sí que és telefònica, Gemma, ¿qué va a pasar ahora? Ahora voy a hablar en Radio Nacional Española en español. No, ya lo sé. Ahora tengo que hablar en español porque tengo que coger un poco de carrerilla. Gira. Hace un poco frío y llueve, pero debe llover. Llueve, llover. Carajo, Llueve, pero debe llover. Llueve, però per lo que llueve. Daniel, on estem? Al Prado. Hem estat una hora fora al carrer, plovent, cada segon que passava plovia més. Feia un fred de mort. Bueno, ara sí està molt bé, i ara entrem a l'escola italiana. Això és molt bo. Se'ns ha liat. En el Prado no podíem gravar ni fer fotos. Llavors allà no ens han deixat fer vlog. Perquè tenien... Però hem fet algunes fotos d'amagat dels segurates i les posarem aquí. Ara que heu vist les fotos, espero que hagueu disfrutat del Prado, però el Dani ha hagut de marxar ja. Estem acompanyant a la Martina, que ha de marxar també.
Abans d'entrar ens hem empapat tremendament. O sigui, tremendament. Semblava que haguéssim sortit de la piscina. O sigui, hem fet 3 quarts d'hora de cua, on ens hem mullat terriblement. Al final no ens han fet l'entrevista de la ràdio. Ràdio Nacional Espanyola ens ha estafat. Estafa piramidal. I, bueno, i en comptes de passar per on hi ha arbres que no ens mullaríem tant, estem aquí al mig de res, van allò de l'est del cel, i ens estem mullant massa. Ara anem al nou apartament, perquè fins ara estàvem a un alberg on ens trobàvem, però ara anem a un apartament que també serà cutre, però serà més chill en principi. Però una cosa, no surt ni un bri d'aire calent. No. Bueno, nois, ja estem a l'apartament de l'últim dia. Quedem només vius la Gemma, el Jordi, la Camara i jo. Els de l'apartament s'havien oblidat de nosaltres, però ja hem aconseguit. Bueno, tenim aquest apartament, està bé, dormirem demà al matí. Un segon, que la Gemma està fent coses. Ara, segonet. Ui! No puc sortir! Ajudeu-me! Has de pujar-la així, mira la porta, has de pujar-la així. I per aquí tots. S'ha passat. Passa. Ja va, la calefacció. Sí. S'acaba d'apagar? Sense voler. Mentre una pixa, pots saludar els teus companys. És que és una broma, això. No tenim tele, tampoc. Nosaltres. Nosaltres sí. Ja vindré. Sí. A mirar la tele. Venir a mirar la tele. A mirar Disney Channel, no? Sí. No hi ha Disney Channel. Sí. Home, sí que hi ha. Com que no hi ha Disney Channel. És que està tot. I ara ens estem espantant perquè no va la calefacció. I a sobre saps què ens ha passat, perdó, que portem els satos una mica monos. Ha plogut bastant. Ha pogut una mica molt. Gemma Pies? Gemma Pies? Mira. Heu vist? És que sembla una pansa. Ayuda. Ja sabes que pobre. Gemma, on estem? La fàbrica de moneda i timbre que, a veure, la Casa de Paper va agafar aquest edifici per fer el seu setting, no? Perquè està tancat. Com que està tancat? No sé. Aquí no pots entrar, però potser per la part principal. Per l'entrada d'aquesta ballada. Mira, veus? Real Casa de la Moneda. Tancat, no vaig controlar gaire. Però bueno, ara anirem a la llibreria i passarem per la Biblioteca Nacional, que això crec que sí que està obert. Hem trobat el que buscàvem. No es veu. No s'enfoca. Aquí, Gemma. Fer un genocidi. Ei, jo no riu. Molt bona. És enorme. Passa que no es veu de lluny que està. O sigui, és com, Mínim és com què? des d'allà 8 metres. fins allà. 8 metres. I d'alçada, jo què sé, 4 o 5. És com un titán colossal. No se l'escolta gens. Us presentem la Biblioteca i Museus Nacionals d'Espanya. Digues. La Gemma, davant la por de dormir al carrer, va dir que es deia Gemma. És això. Perquè és que aquesta gent no entén res. Llavors vaig dir, mira, em dic Gemma con 2 M's. Ho va dir directament perquè va dir, és que si no avui dormiu al carrer. ¿Qué nombre ella? Gemma. G-E-M-M-A-U. Y-U Saumo y Matas. S-A-U-M-O-I O-Y M-A-T-A-S. Quan estàvem sopant, que vam sopar al KFC, ens va venir un treballador a donar-nos un gelat gratis a canvi d'una enquesta. Que la va fer ell, l'enquesta. I el xaval ens va començar a explicar la seva vida i demanar la nostra i tot. I és un xaval que nou d'aquí, que no és d'Espanya, i ens diu: bueno, sí, yo por aquí he ido a alguna playa. Y la Gemma: bueno, ¿dónde? Porque aquí playas pocas. Molta gràcia, perquè dic, com que playas? Però si estàs a Madrid, estàs de tot Espanya. Eres d'Espanya. Un sismista, això. Què? No sé, tio. Un sismista, I més després d'aquella bandera. Què passa? Bandera d'Espanya. De totes les coses que vine a fer avui, està tot tancat. Per tant, l'únic que hem fet és anar a una llibreria. Hem comprat una caixa sorpresa. I ara fem un unboxing. Un sobre sorpresa. Warning! Opening this package will cause extreme happiness.
Ui, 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 ui. Que mal rotllo, jo no el dobraria. No, perquè diu Extreme Happiness. Ja, però jo no vull Extreme Happiness, Un punt de llibre, molt bé. De la tu libreria. Molt bé. Ens servirà perquè, clar, necessitem un punt de llibre, no? Perquè si no, no sabrem a on ens hem quedat. Tun, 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 tun. Oh! Tun, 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 tun. Gazpacho. Agridulce, una autobiografia chino-andaluza. Oh! Interessant. Perquè això és una vouching que no saps què hi ha dins, no? Llavors, si no t'agrada, què fas, Què fas? Ja l'has comprat? Bueno, has pagat poc, no? Quan has pagat? 10 euros. Vaya estafa! Precio recomendado 3 euros. 3 euros, ja he pagat 10. Y es invernadero. Y no sé, esto es un jardín tropical. Y es que tenemos que salir de una puerta que no sé qué. Ir a la izquierda y a la derecha. Ni un invernadero. Pero, ¿on està? On està? Ahí digo, como algo de una puerta a la izquierda y después a la derecha. Pues una puerta a la izquierda y después a la derecha. Finalment hem arribat a l'hivernacle. Entrem o què? Jardín tropical, pero a ver, si tú miras el Google Maps, pone un invernadero, que no invernáculo, que això També estàvem parlant de lo fastigós que és que hi hagin coloms dins l'estació, estació tancada. És rareta que hi hagi uns coloms allà menjant, però bueno. I aquí estem tots gravant, no? Sí. Bueno, tu gravant en vertical, Pop, ets el lisboeta número 1. Madrid i anem cap a Barcelona, a casa nostra, pàtria del nostre cor. Després el blog, dis adéu al blog. Adéu, blog, que vagi molt bé.